intentarem fer el millor que puguem i si podem quedar... Nosaltres darem el màxim de nosaltres i que surgi el que surgi, ja està. La regata que hem fet avui no hem quedat últims, però amb el temporal a mi personalment se m'ha clavat molt la pala i hem notat tots que ho podríem haver fet millor. Ha anat millor del que esperàvem, realment. O sigui, clar, amb la pluja i tot, teníem una mica l'estrès de dir ostres, ens agafarà fred, no sé què. Una mica cansat perquè, clar, la pluja vulguis o no molesta i els rems et rellisquen, estàs nerviosa i dius, ostres, potser se m'escapa, potser la clavo molt, però bé, ha anat bé. Realment, l'objectiu és donar el millor que podem. No és ni guanyar, ni perdre, ni quedar primeres, segones, terceres, és donar tot el que podem, passar-nos-ho bé i fer i divertir-nos. És la primera vegada que fem regata de batel, però esperem que vagi bé. Sí, i tenim moltes ganes de començar. En batel hem entrenat una mica menys que amb llagut, que tenim més experiència, però els entrenos en general han anat bé. Intentar mirar el contacte en l'aigua salada, ja que nosaltres venim del delta i sempre remem en aigua dolça i això, i després intentar mantindre els mateixos temps que han pogut estar, que estem en 2-3 segons sobre la primera i la segona, i donar guerra i si pogués ser guanyar la regata, y si no queda com més a prop millor. Bueno, estamos bastante contentos porque a pesar de la lluvia evidente hemos podido sacar todas las mangas adelante. Es una regata muy importante para nosotros porque es el Memorial Marc Iborra, que fue muy importante para el club y para todos. Y bueno, contentos. Es una pena que mañana podemos hacer la regata de Llaut, pero bueno, al menos hoy se ha podido hacer la regata, hemos podido lanzarlas todas y a gusto.